immòbil dins la casa tancada. Estàs pujant els cossos dels antics tatuatges. Quasi totes les coses revelen que són buides de tot, de tot. Sostinc el cor amb una lleu paraula. Sostinc una paraula amb un secret al cor. Inesgotable, inesgotable. Torno a expressar no res, la guiàvia dels mots. Soc lluny de la memòria que ha abandonat el cos en el reixat del temps. Lleugera com un núvol, acullo el vent i el cant, els ocells de paper en les profunditats, alades, alades, en les mans petites de la pluja.